Territori Emocional, estem esperant si aquests atemics són aquests tècnics per contrastar-ho. Això fa sempre sempre que presenta una empresa mira el tècnic que hi ha o mira una empresa? Pues en tot cas són les condicions que va posar l'Ajuntament. Nosaltres no ens agrada aquest ple de condicions, però els que van posar ells, i en base d'això hi ha el seu argument, diguem, de defensa. Per tant, jo crec que aquest tema està obert i seguirem estant atents. La decisió d'avui de la jutgessa de finalment no deixar en llibertat els dos Jordis. Bueno, valorar una cosa d'aquestes és molt complicada, perquè nosaltres ens havíem fet al final doncs, una mica la il·lusió de que potser podria haver-hi una llum al final d'aquesta mena de pou en la que ens han posat, però efectivament s'ha imposat el criteri de polític. Per tant, doncs, tot i que hi ha hagut un vot particular que ens agradaria mirar-lo, perquè si vol dir, si hi ha un vot particular vol dir que hi ha un fonament jurídic, algú almenys de seny, que veu que realment la decisió és marcadament injusta i absolutament nosaltres la valorem estrictament política. No? Bé, és un cop més, però ja portem una temporada rebent bufetades i és hora de reaccionar i la primera reacció és... Avui s'ha anunciat, tant el vicepresident de l'Assemblea com el portaveu d'Òmnium han anunciat la manifestació del dia 11, una manifestació que volem que sigui desbordant i que sigui... Jo penso, hem volgut comparar-la com l'11 de setembre, però penso que la situació és diferent, però el que sí que voldríem és omplir Barcelona amb el mateix nombre de gent i amb la mateixa voluntat i amb la mateixa decisió. I el dimecres que s'enceta aquesta vaga que ha estat convocada per la intersindical SFC, que nosaltres mirarem d'alguna manera de prendre-ho com una parada de país i a partir d'aquí doncs, hem de començar a prendre'n seriosament unes accions amb una mica més de caràcter, sense perdre la simpatia, sense perdre la il·lusió, sense perdre el somriure, però bé, ara ja les coses van d'un altre pal i per tant serem més rigorosos en els plantejaments, igual de disciplinats, igual de respectuosos, de democràtics, de pacífics, de tranquils, de reposats, però serem molt contundents i és hora de que anem mica a mica prenent el carrer. A banda de la vaga... No estan definides, és simplement començar a exterioritzar aquest sentiment de, diguem, de rebuig, però que hem d'intentar que sigui calmat, que sigui reposat, però que sigui ferm i decidit. No pot ser que d'alguna manera cada dia ens vagin humiliant d'una manera tan ostentosa i que bé, la gent arribarà un moment que esclatarà i abans que esclati d'una manera poc endreçada volem que sigui d'una manera tranquil·la, d'una manera reposada, d'una manera racional. I això és el que intentarem fer. Ahir ho vam sentir, la gent cridava llista unitària, avui també la Marta Pascal s'ha referit a que s'hauria de fer un front comú i efectivament amb una llista a tots units. Quina és la postura de l'ANC en aquest sentit? Bé, l'Assemblea i les entitats sobiranistes en general el que volem és que hi hagi la màxima unitat. I la màxima unitat no necessàriament vol dir una llista única. Seria desitjable que hi hagués una única llista independentista. Però això ja no depèn ni de les entitats sobiranistes ni molt menys de l'Assemblea Nacional. Depèn de les decisions sobiranes dels partits. El més important és que sigui quina sigui la decisió que es prengui, sigui una estratègia unitària i coordinada, perquè aquesta vegada aquestes eleccions que ens han imposat hem de fer que es converteixin en una trampa justament per aquells que ens l'han convocat. De manera que el sobiranisme i l'independentisme, sense cap gènere de dubte, sense cap tipus de fissura, guanyi tant en vots com en escons el dia 21. Incorporar els comuns en aquesta unitat d'acció és... Jo penso que és un objectiu que ningú no pot desestimar. Des de l'Assemblea ens encantaria poder incorporar a la gent dels comuns, figures que notablement han manifestat quina és la seva voluntat indefectiblement democràtica i que a més han assumit quina és la veritable voluntat del poble català i per tant per nosaltres seria un goig i penso que seria bo pel país que aquest moviment s'incorporés en aquesta coordinació i en aquesta unitat d'acció en les properes eleccions. Molt bé. Molt bé, gràcies.
Gracias, Max. Y nada más extraño que hay presos políticos en la cárcel y hay políticos en el exterior precisamente por la baja calidad de la vida española. Y otra consideración, cuando Cataluña ya no está en España, España no habrá resuelto todavía su problema. España tiene un problema de alergia a la diversidad. Y cuanto antes lo resuelva, mejor será para ella. Yo desconozco cuáles son los planes del gobierno. Desde hace 7 años estoy desvinculado totalmente de la actividad política, pero si está allí, pues no debe temer. Y francamente, visto lo visto, como sus compañeros del gobierno están en la cárcel, todo lo que él pueda hacer desde el exterior para defender sus derechos básicos me parece algo. Només ens cal una consigna clara i precisa i la podem muntar.
és difícil parlar entremig d'aquests dos. Per tant, ja em perdonareu que no sàpiga massa defensar-me gaire bé. Però em defensaré, com és el que ens toca fer aquests dies, no? Perquè a mi m'han demanat que parlés perquè sóc un com vosaltres, com els que esteu tots aquí. Jo sóc una persona que va a les concentracions, que va a les manifestacions, que penso que ens han trepitjat la dignitat, que el dia 1 d'octubre vaig estar en una mesa electoral i vaig tenir por, com molts de vosaltres, però vaig pensar, qui és valent? El qui no té por, no. És valent el qui domina la por. I això és el que vam fer nosaltres, dominar la por. Aquest dia 1 d'octubre vaig tenir uns sentiments contradictoris a dintre que penso que són els que vam tenir tots vosaltres, els que vau tenir vosaltres, i perdoneu si parlo pels qui no ho senten així. I és que vam tenir aquesta por que vam dominar i ens vam sentir al mateix temps orgullosos del nostre poble. Des de Milà, que tinc uns parents, em van escriure, quan van veure les fotos de les primeres bastonades, em van escriure i van dir orgullosos del nostre poble. I això és el que va passar, que estàvem orgullosos del nostre poble. Potser vam començar fent-ho il·lusionats pel no sé què i pel no sé quan, és igual. Ara, en aquests moments, és una qüestió de dignitat. I aquí s'hi barreja el seny i la rauxa. Som catalanets nosaltres, no? El seny que ens diu fem allò que puguem fer, i és veritat. Cadascú de nosaltres ha de fer allò que pugui fer. No està obligat a més, però una mica de rauxa. Sempre podem fer una mica més del que pensem que podem fer. Doncs fem aquest pas. Siguem assenyats, però siguem agosarats. Tirem una miqueta més endavant. Cadascú de nosaltres, tots i cadascun de nosaltres, tenim alguna cosa a fer. Començant pel nostre entorn, per ser, evidentment, respectuosos. Volem respectar, però, escolteu-me bé també, no hi ha respecte. Si tu no respectes, però si no et respecten, tampoc no n'hi ha. Siguem respectuosos, però demanem respecte també. Els qui defensem el nostre poble som nosaltres. Som vosaltres, cadascú de vosaltres, jo també. Jo sóc un de vosaltres. Nosaltres defensem el nostre poble. I ara no cal que ho dubteu, ho estem veient aquests dies. Qui pot defensar el nostre poble? Tenim un president a l'exili, no un expresident, tenim un president a l'exili. Uns consellers a la presó. I llavors vam demostrar que érem forts. Per tant, jo crec que ens toca ara fer com aquell dia. Hem de tenir l'ànim fort, hem d'estar units, hem de sortir, hem de fer només una passa més del que creiem
que podem fer. I crec que així ens en sortirem. Costarà, però ens en sortirem. Mireu, vull acabar, perquè no sóc jo la que he de parlar més, ni molt menys, dient això. Estem sofrint. Estem lluitant. Però tornarem a vèncer. Com a únic govern legítim, el govern de Catalunya,
i com a únic president, el president Carles Puigdemont, el nostre president. Hi ha vida, hi ha vida intel·ligent, hi ha cultura.